Bona nit. La nit de l'empresari es farà a Barcelona per segon any consecutiu. El 9 de novembre, un espai de la capital catalana acollirà la gran festa de la patronal ballesana. Aquesta és marcada pel següent tema, la gestió empresarial i el lideratge en temps complexos i plens d'incertesa. Us ho expliquem en uns moments, serà tot just després del sumari. Els responsables de l'ESCODI preveuen doblar el nombre d'alumnes un cop sigui oficial el grau en direcció de comerç i distribució. Aquests estudis es fan al vapor universitari des del 2007. Torrebonica acull aquests dies el rodatge de l'última pel·lícula de Marta Argarona, Secuestro, amb Blanca Portillo, Antonio Deixent, Nausica Bonin i José Coronado. Produeix Rodar i Rodar. Mor als 91 anys el pintor Romà Vallès, figura imprescindible de la pintura contemporània a Catalunya. El Centre Cultural de Terrassa va inaugurar al juny un espai permanent amb el llegat de l'artista. Ja comença a rodar el nou projecte de refundació del Terrassa liderat per Jordi Cuesta. Ahir es va presentar l'estructura esportiva, social i econòmica d'aquest nou club que ocuparà la plaça de la Penya Sant Pedro. Sergio Montero serà el nou secretari tècnic i l'objectiu és que l'entitat compti amb el seu propi futbol base. Can Sales va ser l'escenari del 47è Festival del Hockey Català, acte que clou la temporada. Es van premiar els equips campions i diferents persones, institucions, entre ells, Santi Santanac, que va ser distingit amb l'estic d'or. Barcelona tornarà a acollir per segona vegada la nit a l'empresari organitzada per la SACOT. A partir d'avui ja es poden consultar les bases de participació amb la novetat que CaixaBank es converteix en el principal patrocinador. Per segon any consecutiu, Barcelona tornarà a acollir la nit de l'empresari que cada any organitza la patronal Vallesana Secot. La 21a edició dels reconeixements empresarials es farà el dia 9 de novembre i serà a l'Auditori de Barcelona. Segons el president de la Secot, el fet de celebrar-se a la capital permet trobar millors espais per acollir un esdeveniment amb més de 1.000 persones en un mes de novembre i en un format similar al que es va fer l'any passat al Palau de Congressos. Amb tot, la patronal destaca que és un acte de vellès amb presència important d'industrials, empresaris, directius i emprenedors. En definitiva, la gran nit de l'empresariat vellesà. El lema d'aquest any serà sobre la gestió empresarial i el lideratge en temps d'incerteses i complexitat, un eix que asseguren es pot fer extensiu en d'altres àmbits. A partir d'aquest dimarts ja es poden consultar les bases de participació en el reconeixement SECOT, el progrés empresarial, amb la novetat de que CaixaBank es converteix en el principal patrocinador. L'entitat patrocina la primera edició del reconeixement a la PIME responsable, a banda de donar suport a les categories del valor d'emprendre i reempresa. Es mantenen el Premi Garçat de Prevenció i el reconeixement a la innovació de Hewlett Packard. El reconeixement SECOT es formulen en 11 categories que distingeixen els projectes més internacionals, innovadors, iniciatives empresarials, gremis i associacions o l'entitat més integradora, entre d'altres. No deixem l'àmbit econòmic, i és que els estudis de l'ESCODI es convertiran en grau oficial a partir del curs que ve. Segons els responsables, aquest canvi farà augmentar el nombre d'estudiants i obligarà a ampliar les instal·lacions del vapor universitari. L'Escola de Comerç i Distribució celebra aquest dimecres a les 7 de la tarda la darrera de les jornades de portes obertes del curs. Ho fa després que els estudiants hagin acabat la selectivitat i es plantegin ara quin volen que sigui el seu futur professional. A la trobada podran conèixer les instal·lacions i resoldre qualsevol dubte sobre l'enfocament dels estudis i les sortides professionals, així com l'organització docent i la metodologia emprada. Els que trin l'escodi podran cursar el grau ara oficial en direcció de comerç i distribució. Aquests dies s'estan fent els darrers tràmits de verificació d'una titulació que va començar a impartir-se el 2007. Llavors això pensem doncs, que pot provocar ja un increment del nombre d'estudiants. Ara tenim una mitja d'uns 30 alumnes per, per curs, però el normal amb, amb altres titulacions universitats universitaris. Doncs que si sigui, sigui xifres més nombroses, el nostre objectiu seria arribar a uns 50 alumnes per 50-60 alumnes per curs. Des de l'Escodi creuen que el proper curs serà de transició i que l'increment d'alumnes no es produirà fins al següent, el 2016-2017. El recolzament de l'Ajuntament de Terrassa permetrà l'ampliació de les instal·lacions al vapor universitari. De mica en mica doncs, ens hem anat consolidant com a, com a la Universitat del Comerç i, i amb la implicació molt important doncs, de, de, les empreses, que això és el que ens ha anat ajudant doncs, a, a fer-nos grans i que els alumnes trobin aquesta sortida tan espectacularment ràpida. Vull dir, el fet de que el 80% dels alumnes trobin feina en els sis primers mesos és perquè tenim les empreses al costat. Una altra de les vessants de l'Escola de Comerç és la formació al professorat d'FP gràcies a un conveni amb el Departament d'Ensenyament. El proper 7 de juliol, els seus responsables faran una jornada a Barcelona que plegarà empreses líders, experts del sector del comerç i joves que s'han format a l'Escodi. La companyia elèctrica Andesa destinarà 26 milions d'euros al pla anual per a la campanya de protecció dels boscos. L'actuació consisteix en la neteja i cura de la massa forestal que creix al voltant de la xarxa elèctrica i la realització de termografies, més enllà de les revisions exhaustives de totes les instal·lacions. Endesa destina aquest any 26 milions d'euros al pla anual per la campanya de protecció dels boscos a Catalunya. L'actuació consisteix en la neteja i cura de la massa forestal que creix al voltant de la xarxa elèctrica i la realització de termografies, més enllà de les revisions exhaustives de totes les instal·lacions. En els últims quatre anys, la companyia ha destinat a aquesta iniciativa 110,5 milions d'euros. L'objectiu és millorar la qualitat i la continuïtat del subministrament als més de 4,3 milions de clients que té a Catalunya. Dels gairebé 97.000 quilòmetres de línies elèctriques que Endesa té a Catalunya, un 55% són aèries i, per tant, estan subjectes d'alguna manera a zones boscoses o amb vegetació. Per aquest motiu, una de les tasques essencials és la tala i esporga selectiva de la massa forestal. Dins dels programes de manteniment de les línies elèctriques i com a mesura preventiva, la companyia fa revisions termogràfiques en helicòpter de la xarxa de mitjana i alta tensió. Cada 3 anys Endesa revisa a Catalunya més de 4.000 km de línies aèries d'alta tensió, 18.000 de mitjana tensió i 30.000 de xarxa de baixa tensió, així com altres infraestructures elèctriques com les subestacions. Aquestes accions es complementen amb revisions oculars aèries a peu de línia. Endesa utilitza, a més, drons equipats amb càmeres d'alta resolució per comprovar l'estat de la xarxa elèctrica, especialment en punts de difícil accés i sense haver d'interrompre el servei als clients. Alumnes de quart curs d'ESO de l'Escola Tecnos han elaborat un curtmetratge sobre el bullying, un tipus d'assetjament en l'àmbit escolar. Pretenen explicar què és, els diferents tipus d'abusos que es poden produir i també com es pot solucionar aquest problema de maltractament entre companys de classe. L'assetjament escolar o bullying és una forma específica de maltractament entre companys de classe, entre iguals. Malauradament, cada any es produeixen casos i alguns acaben de forma tràgica. Roser Vigorra, Berta Carrera, Sergi Castilla, Irene Rastó i Jana Sanauja són els cinc alumnes de quart d'ESO de l'Escola Tecnos que han fet un curtmetratge sobre el bullying. El vídeo explica què és, els diferents tipus d'abusos que es poden produir i sobretot reflexiona sobre com es pot solucionar aquest problema. En el fons, aquests nois i noies han arribat a la mateixa conclusió que els experts. Una situació d'abús no es dona si no hi ha un entorn que la tolera i que fins i tot la fomenta. El vídeo dura quatre minuts, més o menys, ...quasi quatre minuts, i vam decidir fer... ...que es veiés una mica el que és el bullying... ...i després una mica buscar una solució pel bullying... ...i que no fos tan tràgic al final, diguem-ne, que acabés bé. I veiem com, com evoluciona perquè la gent decideix ajudar-lo. Volíem reflexar això al vídeo. El curtmetratge és el projecte de final de curs... ...d'una assignatura optativa que barreja la informàtica i la música. que Moltes vegades estem acostumats ara a valorar els resultats finals, no? i en aquesta assignatura ens permet gaudir, a ells i a tots, de tot el procés. La discussió, el que hem estat parlant, la reflexió que hem fet amb els grups, l'intercanvi d'idees, clar, això no es veu en el vídeo. Han disfrutat tant del final, però crec que molt més del procés. No? El curs s'ha penjat a la pàgina web del centre, al YouTube i s'ha compartit al Facebook. En només dos dies ha rebut més de 1.200 visites i la xifra va en augment. Continuem dins l'àmbit de l'ensenyament. L'Institut Torre del Palau ha participat a Colòmbia en unes jornades que han tractat l'ús de les noves tecnologies en l'àmbit educatiu. Aquest centre de secundària és un dels pocs que permet la utilització del telèfon mòbil entre els seus alumnes. El director de l'Institut Torre del Palau, Evaristo González, va viatjar la setmana passada a Colòmbia per participar al segon Congrés Internacional de Lectura i Escritura en la Societat Global, que s'ha celebrat a Barranquilla. González ha estat un dels quatre docents i l'únic europeu que ha impartit una conferència. El seu paper ha estat el d'explicar com s'ensenya llengua amb les noves tecnologies, un àmbit en el qual el Torre del Palau ha estat pioner i que treballa des de fa 18 anys. De fet, aquest centre és un dels pocs que permet l'utilització del telèfon mòbil entre els seus estudiants. Per preparar els alumnes per al futur, doncs hem de contar quin és el present i cap a on anirà l'educació. I els formats digitals no són la finalitat. No es tracta de que coneguin com funciona un, un telèfon mòbil. no, es tracta de que coneguin com es pot aprendre amb un telèfon mòbil. La omnipresència de les xarxes socials i els ordinadors ha empès als centres educatius a incorporar-los en els seus plans d'estudi. No en va els adolescents d'avui escriuen molt més i més ràpid que els de fa 20 anys. Ens ha ajudat moltíssim a enriquir el nostre lèxic i a parlar molt bé, perquè és això el que dius, és, si no sabíem una paraula la buscàvem al diccionari o, o la traduïem al del castellà al català, és això. I els llibres estan molt bé, molt ben adaptats i alguns tenien també un, un petit diccionari de lèxic i tal. Jo crec que ja dels nens és de... Primer de, de l'ESO ja venen aquí amb mòbil, amb la compte de Twitter, de Facebook, d'Instagram feta. O sigui, el fet de només fotos pues, també és molt, no sé, que agrada molt i fem servir molt Instagram i també així de forma més directa Snapchat. Jo, per exemple, quan vull escriure un, molta cosa i, i no, no sóc capaç d'organitzar-me els pensaments, doncs dic, bueno, és igual, no escric bé, però ho, ho dic tot i ja m'entendran. González ha impartit a Colòmbia diversos tallers relacionats amb les xarxes socials. Encara que sembli mentida, Twitter ens pot fer millors redactors. O sí, sigui, Twitter, i s'estan fent estudis, està fent que es millori el llenguatge. Per què? Perquè Twitter té un reconeixement social molt més elevat que Facebook, per exemple, i a més a més, com que tens només 140 caràcters, doncs t'has d'adaptar i penses molt el que fas, i al pensar molt el que fas, la llengua intentes que sigui millor, perquè penses més. Avui, a l'Institut Torre del Palau, només es treballa amb llibres digitals. La sala Maria Plans al carrer Gaudí ha estat escenari aquest dilluns a la tarda d'una conferència que estava programada inicialment amb motiu del Dia Internacional de la Dona, però que es va haver d'ajornar. La xerrada ha portat per títol Temps de prevenir, que és l'endometriosi, i ha anat a càrrec del doctor Francisco Carmona, cap de ginecologia de l'Hospital Clínic de Barcelona. L'endometriosi és una malaltia sovint progressiva en la qual part de la mucosa uterina s'implanta fora de l'úter. La majoria de vegades el focus d'endometriosi de es troba a la zona pèlvica, tot i que també es poden trobar en altres punts, com ara la pell o pulmons. L'activitat ha estat organitzada pel Partit Popular de Terrassa i estava emmarcat en el programa d'actes que s'organitza des de l'Ajuntament de Terrassa i de la Comissió 8 de març, integrat en el programa d'activitats dels grups, entitats i associacions. Es va haver de suspendre en senyal de dol per les víctimes de l'accident aèri de la companyia German Wings dels alts francesos. Avui el futbol i l'hoquei protagonitzen el bloc esportiu. Com cada dia, Joan Gutiérrez ens explica tots els detalls. Fins ara. Bona nit. Primeres passes del nou projecte de l'empresari Jordi Cuesta per crear un nou Terrassa Futbol Club. Aquest dilluns s'ha presentat l'estructura esportiva, social i econòmica davant d'alguns dels responsables del futbol agarenc. Cuesta serà el president d'aquesta nova societat anònima que ocuparà la plaça de la Penya Sant Pedro. El projecte de refundació d'un nou Terrassa Futbol Club ja està en marxa. Aquest dilluns s'ha presentat l'estructura esportiva, social i econòmica d'aquest nou club que lidera Jordi Cuesta i que ha despertat expectació entre alguns dels responsables del futbol de la ciutat. A nivell institucional, Cuesta serà el president. L'acompanyaran Ildefons Dobles, actual president de l'Escola de Futbol Bonaire, i Alberto Rodilla, responsable de l'àrea de comunicació i de màrqueting que ocuparan les vicepresidències. Empresaris de la ciutat i d'altres de fora ocuparan tasques dins la Junta i participaran en el capital social d'aquesta nova societat anònima esportiva que tindrà un pressupost de 100.000 euros. Unió Terrassa-San Pedro es perfila com el nom d'aquesta nova societat anònima ja que l'objectiu és que ocupi la plaça federativa de la Penya-San Pedro. A nivell competitiu, però, l'equip portarà el nom de Terrassa Futbol Club. De fet, en la presentació, es van poder veure les equipacions de la plantilla amb els colors i escut que identifiquen l'actual terrassa. Tot i això, no es descarta que Jordi Cuesta pugui arribar a un acord amb Ospac, empresa interessada en comprar la societat anònima que té els drets federatius del Club Agarenc. Volem començar un projecte nascut de la ciutat i en integrar a tots els empresaris de la ciutat, a tots els pares i a tota l'afició. Necessitem el recolzament de tota la ciutat, els empresaris ja estan aquí també, necessitem les institucions també que ens facin un, una gira d'ull important i sobretot eh, la il·lusió que tenim transmetre-la a tota la gent. Sergio Montero exercirà de secretari tècnic d'aquest projecte i tot apunta que David Pirri l'acompanyarà en l'estructura, a més d'exercir d'entrenador de la primera plantilla. La confecció de la mateixa dependrà de si l'equip competeix a la primera catalana, ocupant la plaça de la penya Sant Pedro o a tercera divisió. Un altre dels vells coneguts del futbol agarenc, Miguel Ángel Álvarez, s'encarregarà de la preparació de porters. L'objectiu és que aquesta nova entitat compti amb el seu propi futbol base. A partir de dilluns ja es podran formalitzar les inscripcions. Continuem les activitats programades pels veterans del Terrassa Futbol Club per recordar als quatre anys de l'època daurada de l'equip sub-23. Entre el 1983 i el 87 va aconseguir quatre campionats de Catalunya i un subcampionat d'Espanya. Trenta anys després s'ha organitzat una sèrie d'actes commemoratius, un d'ells el que s'ha viscut aquest dilluns al local de la Federació Catalana de Futbol. En aquest punt s'ha inaugurat una exposició de les fitxes d'aquells jugadors. La mostra es pot visitar fins al 10 de juliol en horari que va des de les 4 de la tarda i fins a les 8 de vespre de dilluns a divendres. A l'exposició apareixen fotografies i fitxes dels jugadors d'aquell moment brillant de la història del futbol local, alguns dels quals s'han deixat veure a la inauguració com el mateix Miquel Olmo. Les activitats continuaran aquest proper divendres a la Biblioteca Central, que acollirà una taula rodona amb la participació de l'aleshores president del Terrassa, Eduardo Posada, i de Antonio Linares. Cansal es va acollir la cluenda de la temporada de l'hoquei català amb la celebració del sopar del 47è Festival. Va ser un acte emotiu, amb distincions per a totes aquelles persones, institucions que aposten per aquest esport, però també amb un missatge clar i contundent. Tolerància zero per als comportaments violents als terrenys de joc. Les instal·lacions de l'Atlètic de Terrassa van acollir divendres el sopar del 47è Festival del Hockey Català, acte que tanca oficialment la temporada esportiva. Com ja és habitual, durant la vetllada es van premiar els equips campions de Catalunya en les diferents categories i es van distingir a les persones i institucions que han destacat per donar suport a aquest esport. El màxim guardó de la Federació Catalana, l'Estic d'Or, va recaure en Santi Santanac, qui va ser president del Club Deportiu Terrassa durant 11 anys. El president de la Federació Catalana, Narcís Carrió, va valorar positivament els èxits esportius de l'hoquei català i va anunciar que la Final Four de l'Eurohockey League de la temporada vinent se celebrarà a Barcelona. Carrió, però, no va deixar passar per alt l'incident en el darrer campionat d'Espanya cadet en categoria masculina celebrat a Madrid amb l'agressió a un àrbitre per part de pares de jugadors. La Federació vol manifestar la seva tolerància zero amb aquesta mena d'actes i dir-vos que davant de fets com aquests actuarem amb la màxima contundència que la normativa i la legalitat ens permeti. Que fa uns anys jo ja us comentava que el hockey no estava immunitzat dels problemes de la nostra societat. Nosaltres, moltes vegades, anem per allà i per aquí, dient que som un esport de valors. Però realment, realment, en els darrers anys hem pogut observar conductes que estaven lluny d'aquests valors. I finalment passa el que un dia o altre té que passar. A l'inici de la propera temporada durem a terme una campanya de foment del respecte i de les bones pràctiques envers els àrbitres i adversaris. I per la que us demanarem a tots el vostre compromís i participació. Per la seva banda, Josep Maria Biosca, president de l'Atlètic, va animar els clubs a canviar la seva mentalitat si l'hoquei català vol tornar a ser fort a nivell internacional. Em dóna la sensació que els últims anys estem fent uns passos enrere, i que el nostre hoquei s'està allunyant de les posicions capdavanteres que fins ara ostentàvem. Jo crec que ha arribat el moment que hauríem de triar entre seguir com ara, seguir com ara amb el nostre hoquei, el nostre hoquei d'amics, familiar, ens ho passem molt bé, les nostres competicions, o fer un pas més i començar a pensar doncs, competir amb aquestes seleccions i amb aquests equips tan potents que cada vegada estan sortint més. No? Aquesta temporada la Federació Catalana ha vist créixer en un 6% les llicències federatives. Més de la meitat de les 9.700 que hi ha ja a tot Espanya són de clubs catalans. El Fair Play és el fil conductor pel programa del Consell Esportiu del Vallès Occidental Terrassa per als dos propers cursos escolars. Així es va escollir durant la celebració del sopar de l'esport escolar que va tenir lloc divendres al Parc audiovisual Tots hi juguem i un dibuix on es veu una noia en què els seus dits simbolitzen els agents implicats a l'esport escolar. Són el lema i la imatge gràfica guanyadores del programa del Consell Esportiu de Vallès Occidental Terrassa per als propers dos cursos. La seva autora és Sara López de l'Institut Blanchart, que es va imposar als més de 200 treballs presentats en aquest concurs. Va ser l'acte central del sopar de l'esport escolar celebrat divendres al Parc Audiovisual de Catalunya i que forma part dels actes de cluenda dels jocs esportius escolars. El lema i la imatge respon al canvi de model que es vol instaurar per al proper curs escolar i que segueixen les directrius del Consell Català de l'Esport. I nosaltres el que considerem és que ja que la nostra competició o la nostra participació en l'objectiu escolar és molt diferent a una competició pura i dura, el que nosaltres intentem fer és fomentar tot el tema de valor, no només en el camp, sinó també en la grada, i sobretot amb aquelles persones que tenen una relació o una responsabilitat directa al l'objectiu, volen dir entrenador, àrbitre, públic, com no, i sobretot els participants. No? Aprofitant doncs, el, el tema del fair play a la graderia, apostarem per, per portar els valors a la pràctica eh, i el curs vinent farem un nou model d'esport de, escolar que, que s'està fent arreu, no és que ens ho inventem, sinó que que progressivament doncs, la Unió de Consells Esportius i el Consell Català d'Esport de doncs, ho estan impulsant en diferents models, diferents modalitats, però nosaltres apostarem per eh, un model en el qual els valors sumin eh, i que tinguin alguna implicació en, en la classificació. I això ho farem implicant els diferents agents. Una bona afició pot donar-te punts. Aquest seria una miqueta el resum. A la jornada de Cluenda, en què hi van assistir més de 200 persones, es van distingir els tres primers classificats del concurs i es va reconèixer la feina dels coordinadors, monitors, àrbitres i professors d'educació física implicats durant la temporada. El premi al centre que ha participat de manera més activa en el present curs escolar va recaure en l'escola Joaquima de Badruna. Ara anem a l'aura al fair play que s'ha de començar des de la graderia perquè no és només a nivell competitiu i federatiu, sinó també a nivell d'esport escolar. Que tots començar... els pares, que deu n'hi do a vegades, per aquí, no? Per aquí ho dic, perquè dic començant per la graderia i sobretot perquè serà l'exemple perquè els nanos nois i noies ja ho puguin seguir després als terrenys de joc. Vull dir que felicitem al Consell Esportiu per aquest lema sobre el fair play en tots els àmbits. I tant. Gràcies, Joan. Demà, demà més de coses, demà. no? Més coses demà. Demà moltes coses. Demà unes quantes coses més. Bona nit. Vinga, bona nit. Actors i actrius espanyoles de reconegut prestigi són aquests dies a Torrebonica. Estem parlant de Blanca Portillo, Antonio de Xen i José Coronado, els quals roden Secuestro. La pel·lícula es basa en un guió d'Oriol Paulo, també autor de films com El cuerpo i Los ojos de Julia. La productora de cinema Rodari Rodar Cine torna a la realització del thriller després de la seva última producció, la comèdia Solo Química, que s'estrena a finals del mes que ve. Ara és la pel·lícula Sequestro, dirigida per Marta Argarona, que també torna a la direcció de llargmetratges després de fer sèries per a televisió i publicitat. I torna amb actors de la talla de Blanca Portillo, Antonio de Chen i Vicente Romero, de trio protagonista. També hi participen Nausica Bonin i José Coronado, entre d'altres. La pel·lícula es basa en un guió d'Oriol Paulo, també autor de films com El Cuerpo i Los Ojos de Julia, totes dues rodades a Terrassa. Aquest dilluns s'ha pogut visitar el rodatge de Sequestro, que s'està fent En la Torre Bonica. Mi personaje es un tipo eh, hecho en la calle, que trabaja en los puertos, que ha tenido una relación con la protagonista de la película, Blanca Portillo, hace 10 años, cuando secuestran a, a su hijo. Y ahí es donde comienza pues, es un thriller que yo creo que. Eh, sus dos puntales son eh, la intriga y el suspense y que eso no quita para que haya momentos de emoción entre madre e hija eh, e hijo maravillosos es un rodaje muy muy profesional pero donde cada uno sabe perfectamente muy bien su cometido con mar se rueda estupendamente es una mujer eh, muy lista sobre todo eh, que sabe cómo, cómo llevar las escenas y conducirlas eh, y todo dentro de una eh, de un respeto hacia el trabajo del actor estupendo. Secuestro és la història d'una prestigiosa advocada que canvia la seva vida a partir d'un intent de segrest del seu fill. Després d'una roda de reconeixement, no aconsegueix reunir les proves suficients per inculpar el presumpte segrestador i que compleixi la seva condemna. A partir d'aquí, l'advocada pren la justícia pel seu compte fins a perdre el control de la situació i rebre les conseqüències imprevisibles dels seus actes. Continuem parlant de cinema. Demà dimecres, el Cinema Catalunya acollirà una nova sessió del documental del mes. Aquest juny, el treball projectat analitza la lluita de la bicicleta per fer-se un espai en la jungla de la ciutat. Buses, cars, el món camina cap al canvi climàtic, l'esgotament dels recursos fòssils i la contaminació de l'aire i els oceans. Amb aquest panorama resulta difícil d'entendre com a un vehicle com la bicicleta li costa tenir el seu espai a les grans ciutats. Això és el que intenta explicar el documental del mes al Cinema Catalunya, que es projecta en una única sessió aquest dimecres a les 10 de la nit. Del director suec Frederic Greten, Bikes versus Cars, explica com la indústria de l'automòbil impulsa la construcció de més carreteres, més carrils i més autopistes, i en canvi, cap ciutat del món ha aconseguit solucionar del tot el problema de la mobilitat als seus carrers. El film també parla amb diversos activistes i pensadors que aposten per l'ús de la bicicleta com un mitjà per aconseguir ciutats més sostenibles. De fet, molts es neguen a deixar d'anar amb bicicleta, tot i l'augment del nombre de morts en accident de trànsit. Si yo, paro de anar de bicicleta, jo sóc una bicicleta menos, sóc una persona menos lutando pelas vontades que li cabe. Jo no quero ser una persona menos. Aquest dilluns ha mort als 91 anys el pintor barceloní Romà Vallès, una figura imprescindible de la pintura contemporània a Catalunya. El compromís de la Fundació Antiga Caixa de Terrassa de vetllar per la conservació i la difusió de la seva obra va fer que a Romà Vallès li sí, cedís sí, 680 sí, obres sí. i documentació. Part d'aquesta obra es pot veure precisament des de principis d'aquest de... juny al Temps. Centre Cultural de Terrassa, a l'espai Romà Vallès. Vallès era un dels introductors clau de les idees de l'informalisme a Catalunya sent un dels màxims representants d'aquesta corrent d'art abstracte. L'espai Roma Vallès és més que una sala d'exhibició, ja que pretén crear mostres itinerants que el Centre Cultural facilitarà aquells equipaments que tinguin interès en acollir-les. També es desenvoluparà una tasca pedagògica que facilitarà a les escoles documentació per ensenyar la vida i l'obra de Roma Vallès. Doncs precisament al Centre Cultural i fins al 15 de juliol es pot veure també una exposició de dibuixos i música de Salvador Alavedra. L'exposició Salvador Alavedra, el dibuix i la música nostra, és una petita selecció dels dibuixos fets en viu i en directe als intèrprets musicals en diferents formats i tècniques. Quan l'agrupació Grup Filatèlic i Numismàtic i de Coleccionisme va entrevistar Salvador Alavedra per al seu butlletí, aquest els va sorprendre amb la seva espectacular col·lecció de dibuixos de músics fets en viu i en directe als programes de mà dels concerts als que assistia. D'aquesta fascinació va sorgir una idea que en mans del fill de l'erudit artista, Ricard Alavedra, s'ha convertit en l'exposició Salvador Alavedra, el dibuix i la música mostra, inaugurada dilluns al Centre Cultural. Allà hi trobem una petita selecció de dibuixos referents al fet musical, amb diferents formats i tècniques. El seu fill i comissari de l'exposició explica la metodologia de treball que tenia el pare. Ell va en busca d'un model amb constant moviment per captar l'essència del moment, sigui l'emotivitat de la música, sigui la llum, sigui la velocitat, sigui el gest. A tot això l'hem d'ajuntar la dèria documentalista que tenia el pare que té, el pare encara. Ell és un erudit, un erudit local i adreçava, a, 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 acabava aquests dibuixos amb la data del concert, el nom de l'artista que representava. L'acte d'inauguració ha comptat amb una audició del grup de jazz d'Amics de les Arts i Joventuts Musicals de Terrassa, entitat a la que la Vedra està molt lligat. La mostra es pot veure al Centre Cultural fins al proper 15 de juliol, de dilluns a dissabte, de 4 a 9 de vespre. I tindrà continuïtat amb una conferència programada per dimecres de Festa Major, 8 de juliol, a les 7 de la tarda, a càrrec de la doctora Ana Fernández, amb el títol Salvador Vedra, música i tras. Marxem, ja sabeu que teniu més informació al terrassadigital.cat, a través de les xarxes socials, Facebook, Twitter i YouTube de Canal Terrassa. Gràcies per la vostra atenció un dia més i esperem comptar amb, el vostre, amb, el, amb, el, amb la vostra companyia demà. Que vagi molt bé, bona nit.